Quan viatges a través del temps i de l'espai, has d'estar preparat per reviure les victòries i per les derrotes. De les primeres n'hi ha poques, i les segones són insignificants. En canvi, el que més abunda són les hores d'esforç, sacrifici i entrenament. Tornem a iniciar el nostre viatge a través del temps en missió de rescat. El sistema ha desaparegut un record. A quina muntanya va pujar el Jordi Benavent per complir una promesa? Els records estan connectats. Per fer memòria, viatgem als programes que més ens han fet suar aquests primers 20 anys de Canal Reus. Molt bona nit, benvinguts a la grada de Canal Reus Televisió. Com podeu comprovar, ens trobem en un marc, podríem dir que poc habitual. Estrem al nou camp municipal de Cambrils. Això és una festa! 23 anys han hagut de passar perquè el Reus torni a guanyar la Copa del Rei. 4 de la tarda. La Copa surt del club dalt d'una carrossa per transportar els herois d'aquest cap de setmana. Amb un recorregut de gairebé 4 hores, tècnics i jugadors del Reus Deportiu d'hoquei van recórrer els carrers més cèntrics de la ciutat, on un nombrós públic observava sorprès a l'equip campió. Precisament aquesta hostilitat no va permetre que els jugadors reusencs celebressin l'ascens amb els prop de 200 seguidors que van viatjar des de Reus fins al Maria al terreny de joc. I les primeres celebracions es van produir al vestidor roig i negre. I després, jugadors i aficionats es van trobar en una àrea de descans de l'autovia per celebrar plegats un èxit que tenia una dedicatòria molt especial cap a Jordi Pitarque. Jiménez a la costa, i dèiem perquè aquí avui hi ha molt de delegat federatiu. I Calderé insistint en donar-li la cartera al Dardi. A l'assistent, veiem a Ramon Maria Calderé. Has parlat amb l'àrbit al final del partit? No, li donà la cartera. Li donà la cartera, dic, té la cartera, ja se n'han robat, té la cartera i acabem de robar tot. El delegat de l'equip Joan Solana es demana tranquil·litat. El company Jaume Vic està al costat dels... Veiem el company Jaume Vic. I ara mateix! Sí! Ara mateix! Sí! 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 El Club de Futbol Reus Deportiu és equip de segona divisió A. Equip de la Liga Adelante. Visca el Club de Futbol Reus Deportiu. Els jugadors del Club de Futbol Reus Deportiu celebrant aquest ascens a la Liga Adelante. És història. 107 anys d'història. Ha hagut d'esperar la capital del Baix Camp per viure aquest fet. Als anys 50 no hi havia piscines d'Espanya cobertes. I als anys 60 hi va ser el boom. Van començar al final tots al Vallès. Va començar a ser al final dels 50, i llavors la cosa va anar canviant molt, perquè el fet de tindre una piscina, encara que fos de mides reduïdes, poder nedar, entrenar durant tot l'any, això era bàsic. El 9 de juny d'aquest any, l'Ajuntament de Reus va anunciar que acolliria, 20 anys després, una nova edició dels Jocs Especial Olímpics. La representació reusenca està formada pel Club Esportiu Alba, el Club Esportiu Vallissens i el Taller Baix Camp. Rosana, ¿qué tal por Reus? ¿Cómo van estos juegos? Me comentabas que es la primera vez que participáis en unos juegos. ¿Cómo es la experiencia? Pues maravillosa, genial. O sea, además, encima viene con un premio. O sea, muy bien. La familia encantada, la instalación es estupenda. Muy bien, la verdad es que muy contento. Y es que sí tenim d'esports a la nostra ciutat. Y això només demostra una cosa. Y es que les coses aquí a Reus s'estan fent bé. S'estan fent molt bé. A
arribat el moment de tornar a la unitat d'emmagatzematge d'aquesta màquina del temps per recuperar un record. A quina muntanya va pujar el Jordi Benavent per complir una promesa? Exacte, la Mussara. Record recuperat a Mèxic. You might as well be walking on the sun.